A veure. Ja portem 8 temporades, aquesta setmana han passat moltes altres històries, a part de la seva trama. Algunes les hem resumit perquè ara en puguem parlar, perquè a mi m'agradaria com a mínim de la Irene, que en parléssim una mica, i del barrut del Paco, i mira, mira. No s'engega? Ja t'ho he dit. Hauré de fer les comandes demà i hauré d'aprofitar el migdia per trucar als laboratoris. Em sap greu, no podré acompanyar. Sí, Gustavo. Merda, merda! Sí. No es preocupis. Ara parlo amb ell i a veure quan podem començar. Sí. Digue'm què és el que vols que faci i ho faré. El que vull? Res. El Marcel m'ha dit que m'ha acabat. I aquest cop és per sempre. Jo no sóc la persona adequada per consolar-te. Vols que marxi? Serà el millor. Però tu saps les nits que no he dormit pensant que per culpa meva t'havies quedat cec. Si tens la boca tancada, et donaré un 30%. Vull una part dels diners. El 30% de 300.000 euros. El 50%. Molt bé, d'acord. El 50. El 50, dos barruts, el 50%. Va, què voleu comentar d'això? Està penjadíssima del Fede. Jo això ho veig claríssim. I hi ha una trama que també està oberta i interessant, que és l'Ivan, un noi desconcertant que tindrà una relació amb els ocupes, també amb l'Eli. Jo crec que una relació... Com els ocupes? Amb l'ocupa? Primer, el Marc, efectivament, es confirma el que ja sospitàvem alguna, És que un és que porc, tenia és un trampa. porc, eh? Que tenia El trampa. farmacèutic l'ha dit que el sexe és ell i no la Noelia. Exacte. Segona, que ella, que efectivament la Irene està penjada del I perdona una Fede. cosa, la Irene, quina barra que el Marcel la deixa i el primer que fa és anar a buscar el Fede, que és l'home que està enamorat A d'ella. fer-lo salivar, amb l'ull a la virulent. I molt bé pel Fede que ha dit... Marxa. Una setmana d'homes, també, perquè una altra cosa, ja espero que tots demaneu perdó per tot el que li veu arribar a dir, jo inclòs, al Peris. O sigui, l'actitud del Peris aquesta setmana, allà aguantant estoicament la trampa de l'Àngela, un altre farsant, que també desemmascarem un, i després un altre, un 10 per l'Ales Casanovas, i pel Toni Sevilla, perquè ens han donat unes escenes fantàstiques aquesta setmana. Aquesta trama també donarà molt, ens han Una amb el donat sector de la una por, demostració el sector de la inquietud, que és aquesta, i l'altra amb el Sí, de sector falta d'ètica. de l'alegria. Una demostració de falta d'ètica, però no... I bravo per la Trini i la Roser, també. Sí, aquí també. Sí, aquí tindrem. Estem en un moment molt interessant del cor de la ciutat. Molt bé, escolta'm, doncs ho sabeu, aquesta nit, aquesta proposta a Viladecans, si voleu anar a veure l'Emani Forti, amb l'Ivan Morales i amb la Mercè Martínez. Gràcies, Ivan, per haver vingut avui. Un plaer. I gràcies, Míriam, també per haver vingut. Un aplaudiment per tots dos, sisplau. Gràcies. Sí, ha vingut.